Si fa 2000 anys t'haguessis trobat un esquelet gegant enterrat sota el terra, no pensaries, això és un dinosaure. No, reina, tu diries, és un heroi. Jo sóc l'Emma, la teva musèloga de confiança, i avui t'explico com les civilitzacions antigues interpretaven les restes arqueològiques del passat. Què et pensaves, que fins al segle XIX ningú havia vist un fòssil? Error! Els grecs i els romans, per exemple, ja trobaven ossos enterrats. El que passa que per ells no eren dinosaures, sinó que eren monstres gegants o inclús herois. Per exemple, a Sicília, quan es trobaven cranis d'elefants prehistòrics, veien el forat de la trompa al mig del front i pensaven que era un cíclop. O a Tegea, per exemple, van identificar com a l'heroi Orestes el que en realitat es creu que era l'esquelet d'un mamífer. I això té tot el sentit, ja que Hesíode ens explica el mite de les edats, on els grecs antics creien que abans d'ells hi havien hagut humans enormes i poderosos. Però no era pas que es volguessin inventar fake news, l'únic que podien fer era aplicar la seva pròpia mitologia per interpretar les restes que s'havien trobat. Sí, a veure, hem passat del mit al logos, però segur que nosaltres no fem el mateix amb la IA, els ovnis o les piràmides d'Egipte fetes per extraterrestres? Davant de fenòmens que no entenem, tenim la necessitat de donar una explicació, igual que fa 2000 anys. Imagina't que d'aquí molts segles trobessin restes de la nostra època. Pensarien que adoràvem el mòbil i l'internet com si fossin déus? O potser que el cafè era el nostre elixir de la immortalitat? I tu, què penses que pensarien sobre nosaltres? Et llegeixo en els comentaris.